Hola, sabeu qui és? Sí, el senyor Pikachu. Tinc una notícia per a vosaltres relacionada amb el món Pokémon. Mireu, esta, la guia essencial definitiva de la biblioteca, un dels llibres més llegits, més prestats, més fullejats per als xiquets que venen a la biblioteca, està en un estat lamentable. I anem a tirar-lo, anem a expurgar-lo, anem a donar-lo de baixa. Sí, ho sé, però tinc una bona notícia, perquè este llibre anem a substituir-lo. Primer, la guia de Pokémon de Alola. Segon, la guia definitiva de la regió Galar. I per últim, la guia visual del mundo Pokémon. Este el llevem, però teniu 1, 2, 3 llibres Pokémon per a aquells que esteu superenganxats al món de Pokémon i els que no els coneixeu, segur que s'acostareu a la biblioteca i es fareu en ells. Recordeu, si no estan, que és lo habitual, es podeu reservar i així de segur se'ls podreu endur a casa. Vos esperem!